que s'escull la possibilitat de legalitzar construccions fora d'ordenació, que és un eufemisme normatiu per dir que estan fora de la llei, i legalitzar-les no ja salvarà de risc. Jo crec que Menorca té l'oportunitat d'alçar la veu mitjançant el seu Consell Insular. Vostès des de l'any 2003 ja preveuen la possibilitat de legalitzar habitatges en sòl rústic ubicats en zones de risc d'inundació, ja que hi ha 8 nuclis rurals afectats.